Dan. Dan. Ara! Cuita vegeta? Vés a casa teva a prendre un got de llet. Dan, on has deixat les claus de la moto? Jo no les he tocat, són al lloc de sempre. Dan. Vols baralla? No. Vols baralla? No. Vols baralla? Fight! No és cert que en 2 ocasions més m'ha suposat a mi de tenir-los i sempre ha resultat que eren al seu lloc? Quan dius al seu lloc, vols dir qualsevol lloc? Perquè has de decidir tu quin és el lloc de les coses, Dan! Perquè en lloc de buscar una estona les coses sempre m'acuses a mi primer? Dan, havíem dit que res de comes! Ai... Les tenia aquí. Game over, Dan. Game over. Benvinguts a la xarxa 3XL. La vostra recerca és videojocs de lluita. Què seria Bola de Drac sense les seves espectaculars lluites, els atacs inversemblants i la llarguíssima llista de poderosos contrincants d'en Goku? Ets molt ràpida per ser un tros de llauna amb 4 cables. Possiblement seria una bona història sense essència ni gai d'acció. Per això no és estrany que els fans de Bola de Drac demanessin a crits poder emular els seus herois. I quina millor manera de fer-ho que amb els videojocs de lluita. De fet, Bola de Drac va néixer en el mateix moment que apareixien els jocs cos a cos de les primeres màquines arcade. Karate Champ va ser una d'aquestes primeres recreatives que permetien enfrontar 2 contrincants, i ben aviat s'hi van afegir altres títols que compartien una peculiar estètica oriental i un conjunt de moviments força limitats. Uns anys més tard van aparèixer les primeres sèries de videojocs com Fatal Fury, on les lluites ja eren més elaborades. En aquestes sagues no només es podia escollir entre diferents personatges, sinó que el sistema de lluita també incorporava moviments especials. El creador de Fatal Fury també és el responsable de la saga de videojocs més reconeguda de la història, Street Fighter. Aquesta joia de la corona de la productora Capcom feia gala d'un extens ventall d'escenaris i lluitadors. El seu enorme èxit va fer que altres títols el prenguessin de referent. Com per exemple Mortal Kombat, on la seva gran novetat radicava en els resultats explícits de les lluites, els finals fatals. Per fer un pas més en l'espectacularitat i en el realisme de les lluites, els videojocs han incorporat les 3 dimensions. Evidentment, totes les sagues l'han adoptat, Bola de Drac inclosa. Tot i que els actuals videojocs de Bola de Drac conserven una gran similitud amb la sèrie, en els seus inicis no hi tenien res a veure. Eren jocs en format d'aventures i amb petites pinzellades de lluita. Aquests combats van derivar en un sistema completament diferent, la lluita amb cartes. Tot i tenir un ventall de moviments molt limitat, aquests títols eren més fidels a la història i incorporaven més personatges de la sèrie. Finalment, l'estil de lluita cos a cos va dotar els videojocs de personatges més detallats i, sobretot, de moviments més espectaculars. La sèrie de videojocs Budokai va aprofitar les 3 dimensions per crear els atacs especials dels personatges de la saga. I és que el veritable boom dels videojocs de lluita d'un contra un està molt lligat al salt a la tercera dimensió. Algunes franquícies com Virtua Fighter van fer el pas després de triomfar en les màquines recreatives. Els mateixos passos va seguir la mítica saga Tekken. Aquesta sèrie, que inclou més de 10 títols, segueix una trama que gira al voltant de la família Mishima. En canvi, Street Fighter, tot i no tenir cap argument clar, s'ha guanyat a pols ocupar un lloc d'honor en el podi dels videojocs de lluita. Els motius són diversos, des del gran nombre de rivals i escenaris fins als espectaculars combos dels seus personatges.
els lluitadors de la futura entrega de la saga Dead or Alive també tindran un repertori d'atacs d'allò més complet. Com si del torneig d'arts marcials es tractés, els videojocs de lluita cos a cos sempre han somiat a reunir els millors personatges de totes les disciplines. The King of Fighters és el precursor d'aquest tipus de seqüeles. Va ser dissenyat per ser un combat idíl·lic entre lluitadors dels diferents títols de la companyia SNK. El seu gran èxit fins i tot ha popularitzat el crossover entre diferents sagues. Així doncs, els personatges de Street Fighter s'enfronten als lluitadors de la saga Tekken o fins i tot als superherois dels còmics de la Marvel. L'evolució dels videojocs de lluita cos a cos sembla no tenir final ara mateix. Els nous comandaments i maneres de jugar i les opcions online obren fins a l'infinit les opcions de disputar una bona baralla virtual. I en tot això, els combats a bola de drac hi han jugat un paper clau. Tenint en compte la seva influència i èxit, és difícil imaginar els límits dels videojocs de lluita. Bola de Drac Z. De dilluns a diumenge al canal 3XL.